Bon dia, avui vos saludem des del Departament de Conservació i Restauració d'Obra Gràfica i Document d'Arxiu. El que vos vaig a mostrar és una de les joies que tenim a la Comunitat Valenciana i que és això, són els llibres més antics que se conserven. Aquest, per exemple, és un llibre de Cort de Justícia que és de 1272. 1272. Al segle XIII, el rei Jaume I va crear aquestes Corts de Justícies que eren persones que per un any feien aquesta labor de justícia en les viles i les ciutats de València. Aquests llibres tenen la particularitat que són enquadernats en pergamí. Aquest, per exemple, conserva una creu en la portalada i el més important que tenen és el paper. Aquest paper és un paper de fabricació hispanoàrab, que és distinta de la fabricació italiana que es farà després. Com veieu, aquest llibre està en un estat de conservació, la veritat és que molt mal, perquè totes les fulles estan atacades unes a altres, perquè ha tingut una humitat molt fort, la humitat ha fet adherir-se les distintes folies i hi ha un atac de fons increïble. Este llibre farem una aspiració total per eliminar totes les espores dels fons i farem la restauració. Però jo vos queria mostrar les peculiaritats d'aquest paper hispanoàrab. Com veieu, és un paper que té una irregularitat en la distribució de la pulpa, hi ha més pulpa per una banda que per una altra, i això es deu a que es feia en formes flexibles, que diguem que seria una cosa pareguda a això, no com les formes que utilitzen després en la factura dels llibres i del paper italià. La particularitat és que tenen una abertura que quasi no es veu, que se noten i se pot apreciar els fils de lli damunt de les fulles, i això és perquè la fabricació es feia a casa en pedres i la desintegració de les fibres de lli no era tan fàcil com després quan s'utilitzaven ja molins per a fabricar el paper. Com veieu, és un paper que és una joia i per això hem decidit fer una restauració que siga arqueològica. Què significa això? El que significa és que, com podeu observar, està ple de llagunes fetes per els insectes, també té les taques d'humitat i, com vos vaig contar ja l'altre dia, les taques d'humitat es queden així com estan i tot això que podríem fer una reintegració mecànica a la reintegradora hem decidit no fer-ho. Per què? Perquè aquest paper té una rugositat molt peculiar, té un apresto d'almidó, no com els altres papers que es feia de gelatina, i si fem una reintegració mecànica el que fem és eliminar aquest apresto original i també perdem la rugositat característica d'aquest paper. Aleshores hem decidit que només fem la reintegració puntual en les zones que són crítiques, per exemple aquestes que estan enmig del llibre, que és on va la costura, i després fer una laminació en un paper molt finet, que vos l'ensenyo així, de 3 grams, que és un paper japonès que el que fa és sujetar i consolidar totes les fulles. Moltes gràcies.